un èxit, hem viscut molt bé a dintre de l'escenari i ha estat un èxit de públic i un èxit de balladors i bueno, estem contents, estem molt contents. A nosaltres ens va tocar molt de prop perquè el nostre director va tenir un ictus, ens va desestabilitzar una mica tot el que era el projecte, però quan va sortir l'oportunitat d'actuar en la marató ens hi vam abocar i sí, clar, la causa ho mereix i clar, vulguis que no, l'ambient és molt més agradable si hi ha una causa comuna, no, per fer-ho. Acabem ja, que a l'hora del terme avança i se'n podria escapar. El terme? Sí, home, el terme d'aquell deute de fa un any. Un deute? Feia molts anys que no feien els pastorets, de fa 30 anys almenys, i estem molt contents. I també per la marató, per recollir diners, ha vingut molta gent i... La gent ha respost, és el que en fi, estàvem segurs que així seria, no? Però bueno, molt contents i ens ho hem passat molt bé, hem divertit molt a l'escenari i em sembla que el públic s'ha divertit també. També, jo crec que sí. Agafa la caldera, de seguida! Agafeu vosaltres aquest, que jo m'encarrego del més perillós. Ai, no m'estireu, que m'ha robat la roba! Vinga! Molt bé, molt bé. Molt bé, ens hem carregat el dimoni, que era l'essencial. I no m'han cuit. M'han apallissat, estic fet una piltrafa humana, que sí, bueno, demoníaca. Demoníaca. I tant, i tant. Ens ho hem passat molt bé. Molt bé ens ho hem passat, sí, estem molt contents. I la gent també ha rigut molt i també s'ho han passat molt bé. I esperant la propera representació, no?